El meu instrument, la bateria, és un instrument que és de percussió i, per tant, és un instrument que es pica. Tots els instruments de percussió són instruments que es piquen. Pots picar amb les mans, però la gràcia és que també pots picar amb els peus. Amb un peu i amb l'altre peu. I clar, la gràcia és quan ajuntes mans amb peus. És la barreja aquesta. I una altra peculiaritat que té la bateria és que d'una banda té instruments, o té unes parts, millor dit, de membrana, que són el bombo, la caixa i els toms, i d'altres parts que són de metall, que són els plats, que són aquest plat d'aquí, el ride, els splash, que ja ho diu el seu nom, splash, i el charles, que és un plat molt divertit, que es pot tocar amb els peus, com us deia abans, i amb les mans, o barrejar amb peus i mans. No et pots avorrir amb la bateria. El més difícil de tocar la bateria, evidentment, és que, com que has de tocar amb 4 parts del cos diferent, mà dreta, mà esquerra, peu dret i peu esquerre, doncs a vegades és una miqueta complicat segons quins patrons has de fer, doncs clar, has de fer coses molt diferents. Per exemple, puc fer un ritme de corxeres amb la dreta. El faré aquí que sonarà més clar. Blanques a la caixa. Però puc anar obrint de tant en quant el peu esquerre. Llavors també puc fer amb la mà, amb el peu dret, vull dir, l'altra part. Clar, aquesta barreja de tocar 4 parts diferents amb 4 parts del cos diferents, de vegades pot ser una miqueta estressant. Una altra cosa curiosa que té la bateria, i que també m'agrada perquè pots anar variant, és a dir, de la mateixa manera que puc anar canviant el timbre de l'instrument i amb el mateix ritme, puc anar fent-lo aquí, o aquí, o aquí. També fins i tot puc anar canviant l'eina amb la qual pico. No és el mateix picar amb unes baquetes que picar, per exemple, amb unes masses. Veieu la diferència? Té un punt més simfònic, o fins i tot tocar amb unes escombretes de jazz. Doncs simplement canviant l'eina ja pots fer un munt de sons i de timbres diferents. El que més m'agrada de la bateria és claríssim. És que la bateria, com que és de percussió, és un instrument que no has d'apartar una tecla o has de rascar una corda o l'has de fregar. Directament la piques. I quan piques una cosa, et desfogues. I quan et desfogues, tu passes superbé tocant la bateria perquè no és allò que, amb tots els respectes dels altres músics, que m'encanten els altres instruments, però quan veig els altres músics que toquen, dius, bueno, sí, s'ho estan bastant bé, però és que jo m'ho passo. Això no pot fer ningú més. Encara que sigui una evidència, la bateria el que porta és ritme, però és que precisament el que m'agrada de la bateria en el projecte de Petit de Taller de Cançons és que són unes cançons que són molt melòdiques, que entren molt bé, i el que fa la bateria precisament és donar-li aquest punx, aquest subidon, aquesta manera d'entrar, que siguin fàcils de portar. És a dir, quan sents la bateria el que fas és que se te'n va el peu. I el peu se te'n va. I la mateixa cançó, tocada amb i sense bateria, són 2 cançons absolutament diferents, que no és ni millor ni pitjor, però el timbre que li dona la bateria, doncs clar, li dona... Fa que camini, fa que tiri endavant. Doncs no és que sigui pel que ho dic ara pel vídeo per a vosaltres, però m'agraden totes, la veritat, és que no hi ha cap que no m'agradi. Però si em fas triar amb alguna, et diria que potser com a repte personal, força m'agrada. Per cert, aprofito per ensenyar-vos, per exemple, la partitura, que molta gent es pensa que els bateries no fem servir partitures. Sí, els bateries fem servir partitures. I també ens tatxem les partitures i aquí a l'estudi fem correccions. El que està en blau és com venia jo preparat de casa. I el que està en negre és el que he hagut de corregir aquí amb les indicacions del productor. Doncs el que us deia, força, per exemple, és un tema que a mi m'ha suposat un repte perquè té parts molt diferents i molt complicades, que és allò que us deia abans, que la mà dreta, la mà esquerra i el bombo m'han suposat un repte. I d'altra banda, Victòria, que també tinc aquí el ritme, i les partitures i totes les correccions que hem fet amb el productor, Victòria també m'agrada molt, perquè, bueno, jo soc molt rockero, vinc del món del rock, i Victòria és un tema que va creixent, es va fent gran, i al final acaba sent super rockero. I doncs mira, me suelto la melena. I
I com a curiositat, un dels temes que més m'agrada tocar és un tema on gairebé no toco. I aquesta és la gràcia de la cançó. A record, em recorda molt un tema que es diu Stairway to Heaven, de Led Zeppelin, que és un tema que és molt llarg, que és una balada, i la bateria entra cap a la meitat, cap al final. I quan entra la bateria fa ruam i puja tot. Doncs em record, hem intentat buscar una miqueta aquesta essència, i encara entrem fins i tot més tard que els Led Zeppelin. Aleshores, és una cançó que tota l'estona és sense bateria, i sincerament, si no hi hagués bateria seria un tema xulíssim i estaria rodó, però jo penso que quan entra la bateria al final, fa una pujada superroquera que no res, al final m'agradaria saber el que he de tocar, igual toco 20 segons o 30 segons màxim, però m'ho passo superbé, sobretot abans de tocar, esperant el dient, ara em toca. Doncs tota aquesta prèvia fins al moment de tocar-me, per mi és divertidíssima.